Per a mi l'esport és una part imprescindible de la meva vida. M'ha donat moltíssimes coses. M'ha donat èxits, derrotes, amics, alumnes que han passat a ser persones molt importants per a mi. M'ha ajudat a créixer com a persona, a aprendre a no rendir-me i a lluitar pels meus somnis. M'ha fet trobar un equip de treball boníssim i sentir que la unió fa la força. M'ha fet sentir a la sang els colors d'un club i d'una ciutat que és Girona. El meu primer contacte amb el patinatge va ser en l'activitat extraescolar de l'Escola Migdia de Girona, que en aquell moment era encapçalat per Pili Fernández, una figura referent en el món del patinatge. Ella en aquell moment era entrenadora del patinatge artístic del Girona Club de Hockey i va ser ella qui em va portar al club. Crec que l'única dificultat pot ser el factor econòmic. No és un esport barat, però també cal dir que tampoc és dels més cars. Quan comences a preguntar a pares i mares sobre altres esports, t'adones que tampoc estem tan malament. Això sí, quan estàs al grup de show, ara que estem competint a nivell internacional, ja és un altre tema. Els viatges i el vestuari és el que encareix més l'esport. I tot i que fem moltes activitats per cobrir les despeses, sempre és difícil arribar a cobrir-les completament. La diferència de gènere no crec que sigui un problema. Crec que cada vegada hi és menys, però potser encara hi és de forma residual. Els tabús de considerar femenins alguns esports com el ballet o el patinatge artístic malauradament encara hi són, però per sort es van exhaurint. Sens dubte és un tema d'educació. Dins del món del patinatge tenim igual d'oportunitats nois que noies. En altres esports les oportunitats crec que no són les mateixes entre els dos gèneres. L'única dificultat que em vaig trobar i que encara em trobo és que és molt difícil poder-ne viure i sovint hem de tenir feines paral·leles. Els clubs han de fer malabarismes per sobreviure amb totes les despeses que tenen i els pocs diners que reben en l'àmbit extern. Això fa que patinadors i patinadores de les diferents modalitats, encara que siguin campions del món, no estiguin remunerats i que els seus entrenadors no s'hi puguin dedicar exclusivament. El que m'ha fet seguir endavant és primerament les ganes d'aconseguir els meus somnis. Des de ben petita somiava en anar a un campionat del món. Crec que és el somni de qualsevol esportista. En el dia a dia, per mi, és imprescindible la meva família, que em recolza al 100%, i també el meu equip de treball en el club, que cada any rep el nou projecte amb els braços oberts i treballa de valent perquè sigui possible.